primer de tot, benvinguts al Delta. Gràcies. Ja fa dies que ens estàvem parlant i per fi heu trobat el puesto, aleshores. Avui farem, tal com havíem quedat, el que és la ruta de les Llacunes. Aleshores farem la ruteta en la bicicleta. Bicicleta elèctrica no heu provat algun cop? Cap. No, tenim ganes de provar el tacleta. Bueno, veureu que realment la bicicleta, vosaltres li feu una pedalada i ella en farà 4 més. Vull dir que no patiguéssiu no us cansareu gens i sobretot disfrutareu moltíssim. L'avantatge que té del tacleta és que teniu la disponibilitat de tindre GPS i anireu guiats en tot moment. Llavors, no patiu perquè posarem el GPS aquí, teniu la ruta gravada que fareu avui, que és la ruta de les Llacunes. I la resta on ja està, d'alguna manera el GPS us guia i la bicicleta us porta, i la resta ja a disfrutar. Teniu ganes d'anar en bicicleta? Sí! I en del tacleta? Sí! Pues som-hi, va! La verdad es que está muy bien, yo nunca había probado una bicicleta de estas, no conocía tampoco la zona y la verdad es que por aquí, haciendo menos esfuerzo del que sueles hacer para disfrutar también de los críos, que puedes ir con ellos más tiempo, más kilómetros y cansar menos, pues una gozada. Hem provat el tacleta i és una experiència única poder anar en família, visitar tot el Delta. Hem xalat molt, hem disfrutat molt del paisatge del Delta i les bicicletes, la veritat és que m'han sorprès molt perquè no has de fer cap esforç i he portat a 2 xiquets a darrere i hem estat molt a gust.